It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want, we can scream what we want. Red cousins, sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. That somebody here might get some now. If you're not ready to go. Molt bon dia, Riders, què tal? Avui estem provant una nova moto. La veritat és que ens hem passat al lado oscuro. Estem provant ni més ni menys que la Harley Davidson Pan American. Una moto que ha creat molta expectativa, molta expectació, ja que és la primera incursió de Harley al món trail. Això vol dir que és un terreny desconegut per a Harley, però que com que veu que el món trail és el món que està pegant fora a nivell de les motos, doncs no vol perdre l'oportunitat per també agafar bon posicionament. I hem començat la prova una miqueta amb un petit problema, ja que la meva moto no arrencava, la moto de prova, i hem tingut que fer un reset, i això ens ha fet que al final sortim només dos. L'amic Jordi Abadia, que ell té una chopper exclusiva, una chopper que es diu Alma, d'Àlex i Marian, els seus fills, una chopper molt maca, única al món, i ell ve del món Harley, ha tingut moltes Harleys i coneix molt bé el concessionari, i per això ens han permès fer el tom de forma exclusiva ell i jo sols. Així que les primeres sensacions és que el motor és molt dòcil, és molt fàcil de portar. Jo vinc d'una GS Adventure, la veritat és que la GS Adventure és molt més gran que aquesta, però bueno, aquesta tampoc, jo la veig algo més baixeta, la veig suposo com una GS normal, sense ser Adventure. La pantalla m'agrada, està bé, és xula. I molt bé, de moment les sensacions són bones. We can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing it. Que coneix molt bé la gent del concessionari Harley Tarragona, i ahir i avui fan la presentació oficial al seu públic d'aquesta moto, i ens han permès tindre una unitat. Jo ara mateix la Pan American té l'opció de la Pan American normal i la Special. Jo tinc la normal, però és molt maca. La veritat és que potser m'agrada més la normal, tot i que no porta tanta electrònica com les altres. La veritat és que és molt fàcil de portar, tio, molt fàcil de portar, m'agrada molt. Frena bé, però no és la frenada de la BMW. No és la frenada, a veure el de darrere, no és la frenada de la meva GS 1250 Adventure. Sensacions. Ergonomia, molt bé. Pantallote, brutal.
Agilitat, molt bé. Motor, bé, no està mal. No necessites més. Frenos, jo crec que millorables. En definitiva, una bona moto, una bona opció. Harley jo crec que ho ha fet bé. Nivell estètic li posaríem un 7, va. Me falla el faro, però és un 7, no està mal. Want to. It's my mouth, I can say what I want to. Yeah. Molt bé, de tornada ja de la ruta feta amb solitari, amb el Jordi Abadia. Gràcies, company, per acompanyar-me. Aquí tenim la Harley Davidson Pan American. Un motor de 1.250 centímetres cúbics. Una potència segurament sobre uns 130 cavalls. Molta electrònica. Molta facilitat de conducció. El preu de partida, crec que m'han dit, aquesta moto és la que estic portant jo, és de 17.000 euros, perquè no és la bàsica, no tanta electrònica. I el preu de partida de la especial em sembla que estan 19.000 euros. O sigui que és un preu molt acorde amb la competència, tenint en compte que estem parlant d'una marca premium. Bueno, més que premium, Harley és que no és premium, és exclusiu. Nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do. It's our party, we can sing. It's our party, we can love who we want. We can kiss who we want. We can screw who we want. It's our body, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to.